Live streaming is on. Bona nit a totes i tots. Comencem el ple número 3 de 2020, de 28 de març de 2020. El primer plenari telemàtic ordinari de la història de Canals, donades les circumstàncies especials per l'estat d'alarma, pel que fa a la crisi sanitària que patim per la Covid-19. Gràcies a la gent que ens acompanya pel canal YouTube de l'Ajuntament i la que ens escoltarà demà per Canal Ràdio. Abans de començar, es durà a terme la següent declaració jurada de totes i tots les persones assistents. Per tant, totes i tots els assistents declaren, baix la seva responsabilitat, que es troben en territori espanyol. Molt bé, anem a començar per l'ordre del dia. El punt 1, dació de compte de diferents assumptes municipals. Passem a la part resolutiva. El punt 2, aprovació, si escau, dels esborrans d'actes corresponents a les següents sessions de l'Ajuntament ple. Minuta 1 de 30 de gener de 2020. Algú té alguna qüestió que comentar? Passem a l'aprovació. Vots a favor? Correcte. Passem al punt 3, assumptes dictaminats per la Comissió Informativa Municipal d'Economia i Especial de Comptes. 3.1, dació de comptes de la liquidació del pressupost de l'any 2019. Ja es va parlar i es va informar amb la passada Comissió d'Urbanisme. Alguna qüestió a comentar? Perfecte. Toni Pérez? Toni Pérez, avant. Bueno, no, jo ràpidament, jo tampoc no vull que allargar-me. Primer, abans que tot, sí que volia, i aprofitant que està l'interventor en aquest plenari, pues, com quasi sempre, no? que quan ve el pressupost o quan ve la liquidació del pressupost, en aquest cas, agrair la tasca que aquest departament i al final el seu cap per Vicent fan durant tot l'any per això, per al final tindre aquest document que és tan important per al nostre Ajuntament i jo crec que en general per a la gestió de qualsevol Ajuntament. Jo únicament sí que volia mencionar algunes coses que he pogut revisar durant aquests dies que ha tingut disponible la documentació i tinc que ser sincer, o sigui, al final crec que l'Ajuntament de Canals és un ajuntament fort econòmicament o que s'ha mantès fort econòmicament els últims anys, però sí que hi ha algunes dades que no em preocupen però que em fan estar menys tranquil que abans. Al final, vegem en l'informe que es fa des de l'intervenció coses que entenguem que són molt senzilles o que creguem que haurien d'estar. Per exemple, s'advertís, a les conclusions de l'informe s'advertís que la Mercantil Risoncha no ha presentat els seus comptes anuals. Crec que hem de ser seriosos en el que és la gestió de la Mercantil de Risoncha i que al final és una gestió, podríem dir público-privada, al final és una gestió que hem de ser un referent en aquests actes de presentació de comptes i de liquidació de comptes i, per tant, exigir novament que a la menor brevetat que es presenten els comptes si no s'han fet per aquest 2019 en Risoncha. I clarament, en l'informe hi ha dos punts importants que es recalca, que és, el primer és que s'informa favorablement el compliment d'objectiu d'estabilitat pressupostària. Al final, quan un tècnic informa favorablement, ho hem de prendre com a tal, no és positiu, és una cosa que no s'està fent tot el bé que es hauria de fer. I al final, aquest informe favorable no és més perquè gastem més del que ingressem.
I això es pot veure tant en la necessitat de financiació, que al final és negativa i és per aquest motiu, com en l'informe d'incompliment de la regla de gasto. Al final, novament, tinguem una pega en aquesta presentació i és que novament incomplim l'objectiu de la regla de gasto. I al final és perquè seguim incrementant les despeses d'aquest Ajuntament més ràpidament o amb més celeritat de la que en principi la pròpia normativa es deixa. Per tant, al final jo crec que hem de ser molt crítics i començar a controlar les despeses d'aquest Ajuntament per a, no actualment, perquè encara estem en una situació, entenc, prou favorable, però intentar, jo crec que al final, com tota aquella corporació que passa per un ajuntament, el que intentem és deixar un ajuntament o una corporació, un ajuntament millor del que ens hem trobat. I jo crec que si seguim les línies que portem, dubte que d'ací 3 anys puguem dir que aquesta corporació deixa un ajuntament millor econòmicament o més sanejat que el que han rebut. Per tant, sols és això, és comentar que hi ha pegues que se fan, que al final li fan els tècnics a la tasca que s'està fent. Per tant, intentem posar de cara als futurs anys les mesures corresponents per això, per intentar aliviar i que si l'any que ve, en compte d'incomplir 2 parts de la liquidació, pot ser una, molt millor. I si així 2 anys no en complim cap, serà que ho fem molt bé. Moltes gràcies, Toni Pérez. Pel que fa a l'aprovació dels comptes de Risonxa, comunicar-te que el proper dia 3 de juny es durà a terme el Consell d'Administració on un dels punts serà l'aprovació del compte. Toni Orea també volia dir alguna cosa. Avant, Toni. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tots i totes. No vaig a reiterar-me en tot el que ha dit Toni, que també com jo ha sigut regidor d'Hisenda i potser mos perd un poc aquesta matèria, però sí que, evidentment, des del nostre grup volem, primerament, donar les gràcies a tot l'equip d'intervenció i tesoreria pel gran treball que fan, remarcar que estan fent un treball amb una precarietat de personal i mitjos que la veritat encara fa que aquest treball, que és molt farragós, perquè la gent que ens veu des de casa ha de saber que tot l'expedient és un expedient molt voluminós, d'un gran treball tècnic, d'una complexitat tècnica molt gran i, per tant, des del nostre grup, donar les gràcies per aquest treball. Reiterar i sumar-me al que diu el company Toni, sí que és cert que la situació econòmica de l'Ajuntament de Canals en aquests últims 2 anys ha anat empitjorant aquesta situació, els indicadors generals de la liquidació de l'any 2018 i l'any 2019, així ens ho diu, i també som conscients i, lògicament, tinguem que reconèixer que en l'any 2000 de la liquidació del 2018 i l'any 2019 s'ha tingut que fer front a una sèrie de despeses que no totes estaven previstes i que han sigut importants. Tots sabem que s'ha tingut que fer front al pagament d'expropiacions, que són deutes heretats de fa molt de temps i així i tot també de liquidacions de la cua de la comunitat de Vertits, que també han sigut importants. Però des del nostre grup vulguem recordar que part d'aquestes liquidacions que hem tingut que fer front se'ns va dir que s'havien pagat i així és, s'havien pagat el remanent de tresoreria de l'any 2018, que és l'últim liquidat de l'any passat. Ara també vegem que el remanent de tresoreria de l'any 2019 ha baixat a menys de la meitat respecte a l'any passat. Per tant, la situació és bona. No vaig a dir que la situació econòmica de l'Ajuntament de Canals siga roïn, però me sume al que diu Toni Pérez i vegem en certa preocupació aquest estat. Des d'ací, des del nostre grup, tota l'ajuda a l'equip de govern en aquesta situació i, sobretot, tinguent en compte que incomplint la regla de despesa, incomplint la sostenibilitat pressupostària, caldria fer un estat o caldria fer un informe
per a eixir d'aquesta situació. Al no tindre un pressupost de l'exercici 2020, no sé tècnicament com va fer-se aquest informe o aquest estat per a dir-li al Ministeri com anem a reposar aquesta estabilitat pressupostària i aquesta regla de despesa. Lògicament, l'interventor ens podrà donar llum en aquest sentit. Per això mateix pensem que tal volta tindre un pressupost per a l'exercici 2020 doncs fora una eina molt important i molt valuosa per a poder eixir d'aquesta situació, que ja dic que no és preocupant a hores d'ara, però sí que, evidentment, els índexs generals, com poden ser l'estabilitat pressupostària, la regla de despesa, el període medio de pago, pues, estan anant progressivament a pitjor. Esperem que siga només per el motiu de tindre que fer front a aquests pagaments, que han sigut molt importants, però també, evidentment, de la liquidació s'extrauen conclusions importants, com és l'augment del capítol 1 de despesa, que lògicament té que veure en el pagament de la cua o de les expropiacions, i que això no va baixar, sinó que va pujar. Això farà replantejar-se l'Ajuntament o en aquest exercici o en l'exercici que ve, que ingressa anualment menys del que gasta i possiblement farà o tindrà que fer ajustos per a equilibrar el pressupost. Des del nostre grup, torne a dir, la nostra col·laboració i ajuda, perquè al final la salut econòmica de l'Ajuntament de Canals ens importa a tots i així estem per a tirar una mà. Moltes gràcies, Toni Oreà. Entenc que Toni Pérez i Toni Oreà també volien escoltar a Vicente, a l'interventor. També des de l'equip de govern reiterar l'agraïment a tot l'equip i el Departament d'Intervenció per la seva gran tasca. Cuando quieras, Vicente. Bueno, yo voy a comentar los datos de la liquidación de presupuesto. El resultado presupuestario son 596.594 euros, unos 600.000 euros aproximadamente. Es importante recalcar que el ahorro bruto, es decir, los ingresos corrientes que se obtienen de la gestión normal de la gestión de presupuesto y el gasto periódico y ordinario, gasto de personal, de servicios, etcétera, pues sigue dando, como tiene que ser, un ahorro bruto positivo. Un ahorro bruto que además es un ahorro neto, porque como este ayuntamiento pues no tiene ningún endeudamiento con entidades financieras, pues coincide. Afortunadamente en ese margen de maniobra, que el máximo legal es hasta el 110% de los derechos reconocidos de carácter ordinario, impuestos, etcétera, pues en este caso el Ayuntamiento de Canals no tiene ningún endeudamiento con ninguna entidad financiera, ¿vale? Es más, de la liquidación de la participación en los ingresos del Estado del año pasado, 2019, que salió a devolver una cantidad, porque los datos del Ministerio pues salieron aproximadamente unos 180.000 euros a devolver. En este momento también están ya liquidados, porque en la liquidación del mes de abril pues también están ya liquidados, con lo cual en este momento no se debe nada a nadie. Es verdad que la magnitud del remanente de tesorería para gastos generales es una magnitud, no voy a explicarla ahora, que es los ahorros que vienen acumulados de años anteriores, en comparación con respecto del año 2018, pues se ha reducido a un poco menos de la mitad. En el año 2018, ¿vale? Hay que tener en cuenta que todos estos datos están colgados del portal de transparencia, con lo cual cualquier ciudadano, cualquier contribuyente los puede examinar. Pues de 1.472.000 euros, hablando de números redondos, se ha reducido a 668.000 euros, 670.000 euros en números redondos. La explicación es sencilla. Los pasivos contingentes son aquellas posibles, ¿vale? Obligaciones que se puedan reconocer que todavía están pendientes de algún suceso, ¿vale? Como por ejemplo pueda ser una resolución judicial, una resolución administrativa, etcétera, que existe el riesgo de que se produzca, pero que todavía no es, ¿vale? Pero se llaman pasivos contingentes. Pues bien, en el año 2019 se convirtieron ya en obligaciones ciertas. Eran dos pasivos contingentes importantes, como se ha comentado en estos momentos, ¿no? Uno ha sido aflorar 1 millón largos de 800 y pico mil euros, de lo que era la aportación a la Canon de Abocaments, ¿vale? Perdonadme, mi valenciano no es especialmente bueno, ¿vale? Y la otra cantidad
era las expropiaciones que teníamos recurridas en el Tribunal Supremo de unas zonas de suelo escolar, que afortunadamente estas sentencias del Tribunal Supremo han sido muy favorables, prácticamente han recogido la tesis municipal. Con esto hay que tener en cuenta también, pues bueno, la parte positiva y la parte negativa. La parte positiva ha sido que también nos hemos quitado esos pasivos contingentes que veníamos arrastrando de años anteriores. Pues tristemente, las resoluciones administrativas y resoluciones judiciales, pues como todo el mundo sabemos, no son de hoy para mañana. Se pueden tardar varios años y lo veníamos así ya informando a la Intervención General del Estado y al Ministerio de Hacienda. Por fin se han aflorado, tampoco tenemos ya prácticamente ese tipo de cuestión. Es verdad que para poder financiar ha habido de tirar de esos ahorros que teníamos en el ayuntamiento, que es el remanente de tesorería para gastos generales, un poco pues para que se me entienda el concepto de esa magnitud, ¿vale? Hay que tener en cuenta también que de lo que es el remanente de tesorería, la cantidad que se ha reducido es un problema estructural que tiene el Ayuntamiento de Canals. En el Ayuntamiento de Canals se incorporan muchos gastos, proyectos de gasto, que se inician en un año concreto, en el año 2019, como se pudieron iniciar en el 2018 y anteriores, ¿vale? Se incorpora en el año siguiente la parte que ya se ha licitado, que haya un contrato, pero ese contrato todavía no se le ha empezado a presentar facturas. Lo digo en un tono un poco coloquial, pues para que los que nos estén escuchando nos puedan entender. Ese gasto, ese crédito presupuestario, hay que pasarlo al año siguiente, obviamente con la financiación que ampara ese crédito presupuestario. Esto se hace a través, como los dos concejales de Hacienda, Toni Pérez y Toni Orea, lo han comentado, pues se hace a través del mecanismo de la incorporación de remanentes de crédito y la financiación es precisamente este remanente de tesorería. Esto supone que, claro, esa magnitud también se ve muy castigada también, pero de aproximadamente de 700.000 euros. Tengo aquí delante, por no estar buscándolo en los archivos, tal, unos 700.000 euros. Y esto es un problema que tenemos porque mucho gasto viene en parte muy subvencionado por comunidades autónomas, por la comunidad autónoma, por la Diputación, que además nos conceden la subvención a finales del año por un importe elevado, como puedan ser escuelas talleres de empleo y tal, y hay que componer prácticamente pues el 80 o el 90% del gasto subvencionado al año siguiente. Pero también hemos de tener en cuenta que hemos de mejorar la planificación administrativa y conseguir licitar los proyectos de gasto y adjudicarlos y realizarlos en la medida posible dentro del año. ¿Eso quiere decir que supone una mala salud financiera? No. Hay que tener en cuenta que el Ayuntamiento de Canals, como he expuesto todos estos años en el Pleno de la Corporación y en las juntas en las comisiones informativas, tenemos una presión fiscal. Todo se puede ver según quien lo tenga que pagar, obviamente, pero no es de las más elevadas en el conjunto de las administraciones públicas, ayuntamientos, semejantes a lo que pueda ser el Ayuntamiento de Canals. No tenemos ningún endeudamiento, es una cantidad muy importante, un dato muy importante. Cumplimos con el periodo medio de pago. Eso también es importante porque el Ayuntamiento paga en los plazos legales establecidos, magnitud que un poco resume todos estos datos, etcétera, etcétera, que podemos contrastar. Y como estaba comentando, los pasivos contingentes que teníamos los hemos aflorado. ¿Quiere decir que estamos en una situación idílica y maravillosa? Pues no, nos encontramos a dos retos muy importantes. Uno, que una magnitud que se llama necesidad de financiación es una magnitud impuesta por la Unión Europea, lo que se llama el Eurostat, pues nos tenemos una cantidad de unos 445.000 euros negativos, ¿vale? Esto no quiere decir que el ayuntamiento esté en números rojos, ni muchísimo menos. Esto no quiere decir que el ayuntamiento, si levanta la persiana, en un lenguaje coloquial, estemos perdiendo dinero. No. Lo que pasa es que muchos gastos, muchas obligaciones reconocidas en el presupuesto del año 2019 han venido financiadas con estos ahorros que venimos llevando de años anteriores. Y precisamente esta magnitud de la necesidad de financiación lo que quiere es que el ayuntamiento, los ayuntamientos, las corporaciones locales puedan pagar sus obligaciones en el plazo legalmente que se exige en la ley de la lucha contra la morosidad comercial, en el plazo de 30 días máximo desde que se aprueban las facturas. Si no recuerdo mal, por favor, esto es un dato que con tantas cuestiones me puedo equivocar, estamos en el orden de unos 14-16 días de periodo medio de pago consolidado ayuntamiento con Risoncha.
sigue siendo una magnitud muy buena, ¿vale? Entonces, lo que tenemos que procurar es que, repito, que esta magnitud que resume todos estos datos que a veces ya un poco marean, pues esta es la magnitud que resume todo y es lo que tenemos que procurar que no se descuadre. En cuanto a lo que es la regla de gasto, hay que tener en cuenta también es que si los ayuntamientos, en este caso el Ayuntamiento de Canals, amplían su gasto, pues también de alguna forma que lo amplían de un modo sostenible, la sostenibilidad de las finanzas públicas, que es lo que dice nuestra Constitución, ¿vale? Y lo que dice también la Unión Europea. En este caso, nosotros hemos incumplido la regla de gasto en 419.000 euros también aproximadamente, si los datos no me equivoco, pero sobre todo no es porque hayamos gastado más de lo que hemos vendido, por así decirlo. Nuestras ventas son nuestras liquidaciones de impuestos o las subvenciones que hemos podido recibir para que el ciudadano que nos está escuchando nos pueda entender. No, absolutamente lo que hemos estado haciendo es que mucho del gasto, muchas de las facturas, este afloramiento de estos pasivos contingentes que hemos estado realizando se deben sobre todo porque hemos tirado de los ahorros de los años anteriores. Eso es el remanente de tesorería que estamos comentando. Con lo cual, para terminar, no teniendo ningún tipo de endeudamiento con entidades financieras, habiendo aflorado los pasivos contingentes, teniendo, y aquí hago un paréntesis de la situación actual de la pandemia que estamos sufriendo, ¿vale? Teniendo una presión fiscal moderada, ¿vale? Moderada, repito, quien lo esté pagando evidentemente dirá, sí, moderada, no. En relación de los datos que ofrece la Sindicatura de Cuentas de ayuntamientos de una población semejante a la que tiene el Ayuntamiento de Canals, ¿vale? Pues hemos podido aflorar con un esfuerzo, obviamente, todas estas situaciones y con lo cual nos encontramos en una posición de partida, yo creo que sólida para afrontar estos dos retos que es sanear o volver a una senda de números negros, números positivos, de lo que es la capacidad de financiación, nuestra situación de necesidad de financiación y de cumplir lo que esta magnitud que se llama la regla de gasto. Respecto de lo que es el presupuesto de 2020, sí, es verdad, el presupuesto de 2020 podríamos tenerlo aprobado, pero en este caso también hasta cierto punto se puede considerar que la situación de la pandemia nos ha venido, pues de alguna forma, a poder reajustar ya directamente sobre el presupuesto prorrogado que no recoge unos ingresos ciertos que vamos a tener, la situación de crisis en las que todas las administraciones públicas, no solamente ya de nuestro país, sino casi se puede decir del mundo occidental, ¿vale? Del mundo mundial, pues se van a encontrar con este problema económico que vamos a tener que afrontar. De hecho, hoy precisamente, a continuación, se van a hacer unas modificaciones presupuestarias, si ustedes quieren aprobarlas, ¿vale? Precisamente para ir reajustando el presupuesto prorrogado a la situación de la pandemia. Y desde luego, de los ayuntamientos pues, con los que tengo contacto, será en el mes de septiembre, una vez levantado el confinamiento y viendo la situación de la económica que pueda quedar después, cuando todos los ayuntamientos pues vamos a tener que reajustar nuestras previsiones económicas. Y bueno, para terminar, muchísimas gracias a todos ustedes por el reconocimiento que se merecen mis compañeros, la tesorera, los compañeros que están en el área económica, que es verdad, están haciendo ya de varios años un esfuerzo importante para intentar presentar las cuentas y la información del día a día. A veces nos gustaría cumplirlo con mayor celeridad, pero en su nombre pues les quedo muy agradecido porque es verdad que están, no me quiero incluir yo, están haciendo un esfuerzo muy importante. Muchas gracias, Vicente. Para concluir, le doy la palabra a Pere. Quan vulguis. Falta d'experiència. Vinga, bona nit a tot i a tots. Jo només volia afegir o assenyalar que pel que fa a la cua, aquest equip de govern ha hagut de fer front a un deute que arrossegant-se des de l'any 2006 i que l'hem hagut de treure endavant mitjançant el romanent de tresoreria, com molt bé ha indicat Vicente. Vull recordar quina és la quantia d'aquests pagaments perquè la població, la ciutadania, sàpiga o que recorde el volum.
El 2019 s'han pagat 1.020.000 euros a la cua. És una quantitat molt significativa. A més, a banda dels pagaments de la cua, també s'ha hagut de fer front a l'expropiació del Francesc Gil, que la quantia total són aproximadament 500.000 euros. També vull afegir que des de l'àrea d'urbanisme i de medi ambient s'està treballant de manera molt seriosa en aquest aspecte, en aquest tema, dels abocaments. És a dir, si aconseguim reduir els abocaments, també reduirà el cànon que hem de pagar. I el que és també molt important, també contaminarem menys. D'acord? Aleshores, torne a dir que s'està treballant des d'urbanisme i des del Departament de Regidoria, millor dit, de Medi Ambient. Recordar que cap equip de govern anterior ha fet res per solucionar el tema de la cua. Sempre ha estat ahí, sempre ha estat present el tema de la cua, anava passant i no s'havia fet res per a solucionar-ho. Aquest equip de govern, amb un acte de responsabilitat política, ha iniciat ja el treball per a reduir tant la contaminació en els abocaments com també per a reduir la quantitat que hem de pagar al cànon. D'acord? I bàsicament el que ha dit Vicente, la salut financera de l'Ajuntament és bona pràcticament perquè tenim endeutament zero, acomplim amb el període mitjà de pagament a proveïdors, a hores d'ara no hi ha problemes de liquiditat financera i no tenim cap passiu contingent, d'acord? I a més, encara que s'ha reduït el romanent, disposem d'un romanent de vora 700.000 euros per a fer front a qualsevol cosa que vagi sorgint. En definitiva, que com hem coincidit la majoria, la situació econòmica de l'Ajuntament de Canals no és l'òptima, però està bé, té una salut satisfactòria. I com ja heu dit tots també, agrair al Departament d'Intervenció, a Vicente com a interventor i a Laura com a tresorera i a tot el departament la feina que han fet o que estan fent al llarg de tots els anys per treure endavant tots els comptes de l'Ajuntament. Ja està, això era el que volia dir. I com bé he dit, és una dació de comptes, vos he donat el torn a cadascú, però crec que hem de seguir avançant perquè hi ha més propostes que hem de treure. Toni, ja haveu tingut el vostre torn de paraula. El que no anem a fer, ja això també se va tractar en la comissió d'Hisenda. No anem així a entrar en un debat en quant és una dació de compte. Entenc, no sé, heu tingut totes i tots el vostre moment i ja ho vau tindre també en la comissió. Entenc i hem pres nota, però anem a seguir endavant. El 3.2 és la modificació de crèdits número 57-2020 de suplements i crèdits extraordinaris finançats amb càrrec al romanent de Tesoreria General. També està informat degudament a la passada comissió d'Hisenda. S'han destinat 45.000 euros del romanent de Tesoreria, sobretot a les partides de serveis socials, amb una injecció important també a causa de la Covid, ja que s'ha hagut d'incrementar ajudes a les famílies, inclús a persones que no eren usuàries abans d'aquesta situació. I també a la partida de sanitat pel que fa a productes de fumigació. Passem a votació. Teniu alguna qüestió? Toni, vols comentar alguna cosa? Val. Passem a votació. Vots a favor? Val. El 3.3 i el 3.4 van lligats perquè són dues qüestions de les dues bandes de música. Alcaldessa. Sí? Si em permet, del 3.2, estava fent la senya després de votar fer un xicotet argument. Si em permet. Sí. Va, gràcies. Alcaldessa, bueno, respecte a la modificació de crèdits, portem una modificació de crèdits que nosaltres, evidentment, valorem i hem votat a favor, però pensem que la situació de Canals haguera requerit de fer alguna modificació un poc més ambiciosa
i intentar ja pal·liar no sols els serveis socials, que lògicament aquests diners venen per part de la Generalitat i Diputació, però haver intentat fer ja una modificació de crèdits un poc més ambiciosa per a poder donar ajudes als nostres comerciants i autònoms. I encara que no sigui el punt de l'ordre del dia, senyora alcaldessa, em va permetre, vaig tardar un segon. Durant la legislatura passada, on el regidor encarregat de la CUA era el company de vostès i alcalde, i tinc que dir en la seva defensa, novament, sí que es va fer, no va ser aquesta legislatura la primera, sí que es va fer la feina, i jo recorde que durant la meva etapa com a regidor vas retindre més de mig milió, més de 500.000 euros per a fer front al pago de la CUA. Simplement això, les coses n'hi ha que dir-les en la seva integritat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Toni. Toni Pérez? Jo havia demanat el torn de paraula en el punt anterior, mai, i crec que al final és el que ha dit Antonio. Jo crec que això és el tema de la CUA i dels vertits és algo que independentment del color polític del que està governant així, tots, i vull que quedi clar, tots hem fet front. Ara, possiblement, a lo millor s'està fent un esforç un poc més gran, però quan vosaltres digueu que esteu fent front a la part de pagament del 2006, 2007, 2008, és que quan governava, com diu el meu company Antoni Orea, el grup socialista i Compromís, estaven fent front de l'any 2004 i 2005, i quan estava governant el PP estaven fent front de l'any 90 i pico. I és una herència que per desgràcia, hem tingut tots els consistoris, tots els ajuntaments, tots els regidors i alcaldesses i alcaldes que han passat per l'Ajuntament, i que cada un ha anat fent front a la mesura de que les resolucions han anat també vinguent, perquè al final tampoc es pot fer front a un pagament d'algo que està recurrit o que està pendent de resolució. I jo sé de moltes resolucions que s'han fet mentre l'equip popular estava governant, i quan la resolució ha vingut i ha dit que tenien que pagar 100, 200, 20.000 o 50.000, s'ha pagat, igual que s'ha fet ara. Si ara han vingut més resolucions, al final, cada un en la seva legislatura ha de fer front a unes situacions diferents. Però vull dir que tampoc, a mi no m'agrada quan se diu que és que abans no se feia res i ara se fa tot. Anem a ser un poquet justos, i abans se feia i ara també es fa. Efectivament, haveu inclòs les preguntes del punt anterior així. Vaja, no passa res, ja les haveu dit. Molt breument, Toni, se van a fer més modificacions. Evidentment que anem a tindre i anem a estar al costat, com estem fent, i deixant-nos la pell per a la gent del nostre poble i sobretot per a la gent que ho necessita. Evidentment que van a fer-se més modificacions. I una va ser prou important. I pel que diuen els Tonis, no? Això es tracta de responsabilitat política. Evidentment que s'hauran fet en altres legislatures, però nosaltres anem més enllà. Paguem el que deguem i també ens avancem als pagaments que van a vindre. Això és responsabilitat política, almenys per a mi. No tinc res més a dir. Vicent Tornero. Res, pràcticament, perquè bàsicament anava a dir el que acaba de dir Mai, que crec que Pere referia també no sols al tema que hagin pagat, sinó també a que no s'ha fet, o és la sensació que ens dona, que no s'ha fet per evitar els abocaments, no per aplaçar els pagaments, sinó per evitar els abocaments. Anys rere anys han anat repetint-se denúncia rere denúncia perquè hi havia una sèrie d'abocaments que no se prenien mesures per evitar-los. I també el que havia dit Mai, no? Responent-li a Toni Orea, sí que hi ha pendent, evidentment, fer més modificacions, sobretot pensant precisament en el teixit comercial i en els autònoms del nostre poble. Sí que és veritat que com ara teníem un plenari ordinari, hem aprofitat per a fer una modificació de crèdit que era un poc més senzilla, més ràpida, perquè a serveis socials hi haguera disponibilitat econòmica per a prendre algunes mesures, però la pròxima modificació de crèdit més àmplia, en estar disponible i en seguida que puguem, la treballarem també. Pere, per al·lusions.
Sí, bàsicament, Toni, Pere, tots els equips de govern heu fet front, quan la sentència ha sigut firme, al pagament de la cua. Jo em referís al que ha dit el meu company Vicent Tornero, que fins ara un equip de govern ha treballat per a reduir els abocaments i aquest equip de govern ha començat ja a treballar en aquest aspecte per a reduir l'impacte econòmic i també l'impacte mediambiental. Evidentment, tots els equips de govern, quan ha hagut la sentència de fer el pagament, s'ha pagat, d'acord? Però nosaltres hem anat un poc més i ja estem treballant des del medi ambient i des de l'urbanisme sobre aquest aspecte. I quan tot estiga més avançat i més treballat, ja s'informarà d'allò que siga pertinent. Val, no vull entrar a més debat ja. Per favor, un minut cadascú i concloguem amb aquest tema i avancem a altres punts del plenari. Toni Orea. Jo lamento dir-li al company Pere que tampoc és cert això, perquè a no ser que a mi no se me donara la informació. La legislatura passada, a un compromís tenia la responsabilitat de Vertits i de CUA. Jo crec que el seu company, en aquell moment alcalde, va fer jo tinc que reconèixer-lo, va fer un treball per a no a sols pagar, sinó també per a minoritzar, evidentment, el cànon d'abocaments i posar a ordre, per dir-ho d'alguna forma, els abocaments que teníem i com ho teníem, perquè coincidís en tu que possiblement si s'haguera fet el treball de feia molt més anys, no hagueren tingut aquesta situació. Però jo tinc que reconèixer que la legislatura passada, i tinc que així en defensa de Joan Carles, va fer un treball, vas començar una tasca i no se pot dir que no s'ha fet absolutament res, però, perdoneu, manda huevos que tinc aquí si jo en defensa de Joan Carles. Anem a concloure ja. En ningú moment s'ha posat en dubte la tasca, perquè també va ser company meu i alcalde, Joan Carles, tinent alcalde i també regidor. En ningú moment. Parlem de que volem anar més enllà, i molt més enllà, i arromangar-nos i fer front i ser valents. No estem posant en cap moment ni en dubte de que la legislatura anterior no se començarà. Nosaltres volem seguir aquest camí i anar més enllà, simplement. I, per favor, anem a passar al 3.3 i 3.4, que és la declaració especial interès o utilitat municipal a la Unió Musical Santa Cecília de Canals als efectes de bonificació en l'impost sobre béns immobles per als exercicis 2020-2021 i el 3.4 és el mateix punt per a l'Associació Musical Canalense. Simplement és un tràmit més, són dues sol·licituds pel que fa a la sol·licitud de la bonificació de l'IBI dels immobles que tenen aquestes bandes de música. Per tant, és un tràmit més. Anem a votar el 3.3, la declaració d'especial interès o utilitat municipal pel que fa a la Unió Musical Santa Cecília de Canals. Vots a favor? El 3.4 és la declaració d'especial interès o utilitat municipal a l'Associació Musical Canalense als efectes de bonificació a l'impost sobre béns immobles per als exercicis 2020 i 2021. Vots a favor? Perfecte. Anem al 3.5, és la modificació d'ordenances fiscals de determinades taxes per ocupació del domini públic i de la taxa per activitats de control previ o posterior a l'inici a l'apertura de l'establiment amb motiu de la crisi de la Covid. Vicent Tornero volia comentar. Crec que Toni Orea tenia la mà abans alçada. Toni, quan vulguis. No res, alcaldessa, dels dos punts anteriors respecte a les societats musicals, donar-li les gràcies per continuar la tasca que vam començar la legislatura passada aprovant una resolució pareguda. Aquesta, les societats musicals necessiten del nostre recolzament i per això aprofito per anunciar que demà presentarem una moció d'ajudes a les societats musicals que han sigut treballades amb les dues de Canals, encara que jo sé que també, evidentment, des de l'Ajuntament s'està treballant en aquesta matèria, però volem aportar també en aquesta situació, en aquesta matèria, el nostre granet d'arena.
per almenys és un primer pas, per almenys és una ajuda i jo tinc que reconèixer, igual que si faig una crítica, també tinc que reconèixer que se faça aquesta exenció parcial de l'IBI, que va ser molt important per a les societats. Gràcies, Toni. Reprenem el 3.5. Vicent Tornero, quan vulguis. Sí, bé, en el 3.5 el que portem són la modificació de tres ordenances fiscals en les que hem de donar les gràcies a la tresorera de l'Ajuntament, a Laura, que és la que s'ha currat tota la tasca per aquesta vera ja per avui. Es modifiquen tres ordenances, com he dit, la de taules, cadires, la que coneguem com la de les terrasses. El que farem és evitar el pagament d'aquesta taxa fins al 31 de març, la taxa de venda no sedentària també fins al 31 de març i després la tasca per al control previ i posterior a l'inici d'obertura d'un establiment, és a dir, per a facilitar l'obertura de nous comerços en el nostre municipi per incentivar la seva creació, aquesta última fins al 30 de juny. Bàsicament, el que fem és modificar aquestes tres ordenances per, en la mesura del que està a les nostres mans, posar un poquet les coses més fàcils a tot aquest teixit socioeconòmic del nostre poble que a partir d'esta crisi, sobretot estos mesos i segurament els que vindran, ho passaran malament. Gràcies, Vicent. Alguna qüestió? Passem a votació. Vots a favor? Perfecte. Anem a passar al punt 4 de la part resolutiva, assumptes dictaminats per la Comissió Informativa Municipal de Societat, Cultura, Urbanisme i Medi Ambient. Així van 4 propostes que vaig explicar un poquet. Es van dictaminar en la Comissió d'Urbanisme pertinent, però van quedar suspesos els terminis per l'actual situació d'estat d'alarma que estem patint provocada per la crisi sanitària de la Covid. Ara el que hem de fer és votar l'esmena i votar la proposta de cada punt, de cada proposta, per a incloure la motivació i per a continuar endavant amb l'expedient. Per tant, passarem a la votació de l'esmena de cada punt i després a la votació de la proposta en qüestió. El 4.1, proposta de l'alcaldia presidència en relació amb la comunicació sobre ajust d'anualitats del secretari autonòmic d'Educació i Formació Professional en relació amb la delegació de competències en matèria d'infraestructures educatives a l'Ajuntament de Canals per l'actuació consistent en renovació d'il·luminació, habilitació, menjador del centre CEIP Papa Calís III. Votem l'esmena. Vots a favor? I anem a votar la proposta. Vots a favor? Anem a passar a la segona proposta. Proposta de l'alcaldia presidència en relació amb la comunicació sobre ajust d'anualitats del secretari autonòmic d'Educació i Formació Professional en relació amb la delegació de competències en matèria d'infraestructures educatives a l'Ajuntament de Canals per a l'actuació consistent en ascensor, ampliació infantil, fusteria, instal·lació elèctrica del centre CEIP José Mollà. Anem a la votació de l'esmena. Vots a favor? Anem a esperar un moment. És que Andrea no la veig. Ara la veig. Perfecte, gràcies, Andrea. I ara anem a passar a votar la proposta. Vots a favor? La tercera proposta, proposta de l'alcaldia presidència en relació amb la comunicació sobre ajust d'anualitats del secretari autonòmic d'Educació i Formació Professional en relació a la delegació de competències en matèria d'infraestructures educatives a l'Ajuntament de Canals per a l'actuació consistent en gimnàs, carpinteria exterior, cornisa, accés a edifici, filtracions, menjador, canvi d'ús del centre CEIP Vicent
Rius Guillemes. Anem a votar l'esmena. Vots a favor. I ara passarem a votar la proposta. Vots a favor. L'última proposta és en relació amb la comunicació sobre ajuts d'anualitats del secretari autonòmic d'Educació i Formació Professional en relació amb la delegació de competències en matèria d'infraestructures educatives a l'Ajuntament de Canals per a l'actuació consistent en il·luminació, rehabilitació pista, cobrir accés, aïllament tèrmic del centre IES Cibera Font. Anem a votar l'esmena. Vots a favor. Anem a passar a votar la proposta. Vots a favor. El company Vicent Tornero volia parlar. Sí, agrair que hem votat tots a favor de les propostes, però és simplement un minut per explicar-ho. Com sabeu, ens van donar la delegació per actuar en l'edificant a finals de 2019 en unes anualitats que eren 2019-2020. Així el que es votava, el que es va portar per al plenari, si no recorden, les comissions per al plenari de març, si no recorden malament, era modificar les anualitats a 2020-2021. Ja està, simplement. És això el que hem votat en les quatre propostes. Alguna qüestió? Passem al punt 5è, assumptes d'urgència, que no hi ha. I ara sí que passem a la part de control dels òrgans de govern. El punt 6, la dació de compte de les resolucions de l'alcaldia preses des de la darrera sessió plenària ordinària d'acord al que disposa l'article 42 del ROF. I el punt 7 és la dació de compte dels acords adoptats per la Junta de Govern local per delegació del ple mitjançant acord de data 15 de juliol de 2019 d'acord al que disposa l'article 115 del ROF. Alguna qüestió? Passaríem al punt 8è, pregs i preguntes. Començarem per la pregunta del grup socialista. Quan vulguis, Toni. Moltes gràcies, alcaldessa. A la regidora d'Urbanisme, que crec que és la persona més indicada. Si no estic equivocat, la Diputació de València ens ha atorgat a l'Ajuntament de Canals la quantitat de 833.000 euros del Pla Bianual d'Inversions. És la major quantia que ens ha donat mai la Diputació en concepte per a fer inversions al poble. La meva pregunta és si ja se té un calendari d'inversions on ocupar aquesta quantitat, si ja se té i si se té, si fos tan amable de passar aquesta relació i si ja se té, perquè les inversions de 800.000 euros, evidentment, encara que siguin 2 anys, va suposar una reactivació econòmica al poble molt important si se fan aquestes inversions. I després, donat que no tinguem pressupost de l'any 2020 i tan amablement l'interventor me va aclarir en la Comissió d'Hisenda que, per tant, l'estat inicial del pressupost que tinguem ara vigent és el de 1 de gener de l'any 2019, on estava previst l'obra del centre social d'Allacor. La meva pregunta també és si ja se té previst, si se té contratat i en quin estat està l'obra d'execució i acabament del centre social d'Allacor, perquè en teoria es tindria que haver fet en l'any passat, no es va poder fer perquè es van disposar aquests crèdits per a fer el trinquet i estem al mes de maig i volem saber si enguany, al 2020, va poder fer-se aquesta obra també. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Toni. Avant, Clara. Bona nit a totes i tots. Efectivament, tinguem una quantia important assignada per part de Diputació de València. Estàvem esperant a tindre tancat el pressupost perquè hi ha actuacions pendents d'anys anteriors que aniran executant-se en base a aquests diners que ens facilita la Diputació. I no sé si sabràs que la Diputació de València ha exigit tindre un pla d'urbà d'actuació municipal obligatori i que, per tant, ha de ser participat i que, per tant, tant les actuacions que tinguem pendents d'acabar com les que tinguem previstes fer per a l'any que ve i per als pròxims anys hauran de ser consensuades.
Si vols, podem facilitar una relació de prioritats que tinguem per al pròxim any, que bàsicament és continuar acabant totes aquestes coses que han estat ja començades i la previsió que tenim per al 2021. I respecte al Centre Social d'Acord? Sí, efectivament, aquesta és una de les accions que estan començades i prioritàries per a nosaltres per aquest any. Gràcies a Toni i gràcies a Clara. Anem a passar a les preguntes del Partit Popular. Toni Pérez, quan vulguis. La primera de les preguntes que des del grup popular portem a aquest plenari va relacionada al bar del poliesportiu. Al plenari de setembre de 2019, és a dir, fa ara 8 mesos, ja van treure aquest tema. Des de novembre de 2018 roman tancat el bar del poliesportiu municipal amb el perjuí que per a molts veïns, esportistes i acompanyants està duent. Tots tiren en falta els servicis que es prestaven a aquestes instal·lacions. L'última notícia que teníem era al plenari de setembre i era una apareguda l'11 de juliol on s'informava que l'Ajuntament de Canals està més prop de licitar la concessió del bar poliesportiu. És inevitable dirigir cap al govern local anterior del que que l'alcaldessa formava part com a regidora de Compromís i al govern actual que presideix. La ineficiència per solucionar aquesta situació. Ha transcorregut més d'un any i mig i les referides instal·lacions permaneixen tancades. Però encara sent greu l'ocorregut, el més preocupant és que no es preveu a curt termini l'obertura del bar del poliesportiu municipal. La inoperància per part de tots els dos governs, l'anterior i l'actual, ens ha portat a la situació actual. Ens consta que el tema ha anat dansant d'un departament a un altre, sense que cap d'ells les cometera amb fermesa i sense que cap dels dos governs de torn impartira les directrius precises a l'hora de delimitar les responsabilitats de cadascun. Sap, senyora alcaldessa, que és a vostè a qui correspon dirigir l'administració local, així com inspeccionar i impulsar els serveis i obres municipals. Li recordo també que mentre van governar el PP, quantes vegades va sorgir una situació semblant pel canvi d'adjudicatari dels serveis del bar i en concret del poliesportiu municipal. I es va tindre que fer-se d'alguna reforma en aquesta instal·lació. Es va fer amb moltíssima més celeritat, afectant el menys possible als usuaris. Sobre tot l'exposat i li preguem conteste les seves preguntes. Pot dir-nos la data exacta en què el bar del poliesportiu municipal va deixar de prestar els seus serveis cap a finals de 2018? Pot informar-nos de tots els passos administratius donats per l'Ajuntament des del seu tancament fins al dia d'avui amb la finalitat que aquests serveis es restablisquen? Pot facilitar-nos còpia de la documentació que justifiqui tots els actes administratius duts a terme per govern local per solucionar el problema detallant les dades? Hem vist a les resolucions d'alcaldia l'expedient 2020/144 que du per títol Contratos menores de servicios, estudio, viabilidad, bar polideportivo municipal. Ens pot dir l'import d'aquest contracte? I ens pot dir quina és l'objectiu del qual? En el passat plenari es van demanar una data tentativa, però 8 mesos després crec que estem en l'obligació de demanar-los una solució definitiva per a restablir els serveis del bar poliesportiu municipal. Moltes gràcies. Gràcies. Són moltes preguntes, m'he pres algunes. Com bé dia al principi, va ser complicat donar-te detalladament informació perquè no he tingut temps per a preparar-la. Sí que te l'enviaré per escrit, evidentment. Toni, pareix mentira que tu no hagis estat governant i que tu perfectament i tots sabem, sobretot els que portem diverses legislatures, que una qüestió és la voluntat política de fer les coses ja i altres processos. I sobretot, quan aquests processos van canviant legislativament. Jo, com a regidora de Mercat Municipal, en l'anterior legislatura, vaig ir amb moltíssima celeritat la concessió del bar del Mercat Municipal. Recorde, com bé vam explicar, que va canviar legislativament, se demanava un pla de viabilitat, fins ara no es demanava, es va intentar fer per la part tècnica,
volíem que hi hicieran més garanties i se va manar la faena a una empresa externa que, per cert, no només està per licitar el bar del poliesportiu, està el del mercat també. Anem a ser sincers i anem a deixar les coses damunt de la taula com són. El del bar del mercat ja està. I el del poliesportiu, si no esta setmana, estarà allà. Perquè també hem de tindre en compte que hem tingut l'estat d'alarma per la crisi sanitària en la que els processos s'han paralitzat, però també vull dir-te que tot l'equip de govern i així l'alcaldessa, que pareix ser que no organitza bé la tasca, ha estat teletreballant també en sa casa i al telèfon de l'empresa preguntant i informant-se de com estaven els plans de viabilitat que tant necessitem per atraure les licitacions del bar, del mercat i del poli. I l'empresa està treballant molt bé i comunicant-se amb mi dintre del que també podia fer perquè estaven confinats i confinades a les seues cases. Per tant, això no està deixat de la mà. Hem tingut també mala sort amb aquest període de confinament. La celeritat va en funció també de la normativa i del que ens deixen fer i també te recorde que una qüestió és la voluntat política i l'altra també és com la paperassa o la burocràcia que jo moltes vegades també m'angoixa, però que també hem de fer si volem fer les coses amb garanties i com toca. I, evidentment, estem damunt d'això, Toni, no ens ho deixem. Pel que fa a l'import, te ho enviaré també per escrit i tot allò que puga donar-te detalladament te ho passaré, evidentment. Si algú vol o alguna persona vol comentar alguna qüestió, voleu dir alguna cosa? Val. Passem a la segona pregunta del Partit Popular. Pues mira, la segona pregunta justament va referida al bar del mercat. Acabem de preguntar per les raons que motiven que continuï tancat el bar poliesportiu municipal, però ara farem per a referir-nos al bar del mercat municipal. Ens veiem en l'obligació de recordar-li una altra vegada que vostè va formar part del govern local anterior com a regidora de Compromís i que actualment ocupa el càrrec d'alcaldessa. També el tancament del bar del mercat municipal és fruit de la inoperància de tots dos governs. La bona administració exigeix que els governants coneguin quan vencen els terminis de qualsevol concessió administrativa i abordar amb temps suficient els expedients i documentació precises per a la nova licitació de serveis, evitant que la prestació d'aquests serveis es prolongui massa en el temps, com està ocorrent també, per desgràcia, en el bar del mercat municipal. Per tant, li fem les seves preguntes. Pot dir-nos la data exacta en el que el bar del mercat municipal va deixar de prestar els seus servicis en 2019, així com les raons d'aquest tancament? Potser no tenia previst el govern local la finalització del contracte de qui regentava aquest bar fins a aquestes dates? Si no ho tenia previst, mal. Però si ho tenia previst, tenia elaborades les bases per a una nova concessió de la prestació d'aquests serveis? Pot informar-nos de tots els passos administratius donats per l'Ajuntament des del seu tancament fins al dia d'avui amb la finalitat que aquests serveis es restablisquen? I pot facilitar-nos la còpia de la documentació que justifiqui aquests passos o actes administratius? Hem vist a les resolucions d'alcaldia l'expedient 2020-142 que du per títol Contratos menores de servicio, estudio viabilitat bar mercado municipal. I es pot dir l'import d'aquest contracte? No creu que el tancament del bar mercat està perjudicant no sols els usuaris del mateix, sinó també als comerços del mercat? Pot avançar-nos quan calcula que podran restablir-se els serveis del bar del mercat municipal? M'ha avançat també a l'altra pregunta, per a que veges que aquesta persona que no sap gestionar massa bé, l'Ajuntament ja s'avançava al que també anaves a dir-me, perquè són dos, un important el del poli i l'altre el del bar del mercat. Evidentment, te passaré informació detallada que jo ara no disposo així, però és el mateix el que et dic. Jo canvien la normativa i ara es demanen uns plans de viabilitat i un document que fins ara no s'havia demanat. I això s'havia de fer en garanties. I ens ha passat, també recorde que jo, l'impàs també d'un equip de govern fins a l'altre. Entré i m'he de posar al dia també de les qüestions. Jo no era alcaldessa, era regidora de serveis municipals. Per tant, no sé. També te dic una cosa, el temps posarà cada un en el seu lloc i ho veureu. Ja està, jo simplement dic això. Que s'ha treballat i que tenim la consciència molt tranquil·la, això ho tinc claríssim.
La tercera pregunta, Toni. És relacionada al tema de personal. Hi ha un altre tema que ens preocupa enormement, la deriva a la que ens està portant en general l'actual govern municipal i en aquesta ocasió ens referim a l'organització de l'administració, els seus funcionaris i empleats públics. En les últimes dates s'han jubilat diversos d'ells. Existeix la previsió que en 4 o 5 mesos es jubilen algun mes, que uns altres prenguen la baixa pel dret que assistís, que uns altres marxen en comissió de serveis a altres municipis, com ja ha ocorregut moltes voltes amb la policia local. La sensació que ens trasllada des del propi personal de la casa és que l'organització de l'Ajuntament està en terreny movedís, sense ningú que l'apuntale i amb el consegüent perill per a la bona gestió municipal. I és de tots sabuts que hi ha molts departaments que estan treballant baix mínims i un d'ells el Departament d'Intervenció. Li preguntem, es pot dir quants funcionaris i empleats públics s'han jubilat des que vostè presideix l'Ajuntament? Té coneixement dels que pensen fer-ho els pròxims mesos o l'any vinent? Té coneixement dels que ja no presten els seus serveis en aquest Ajuntament per alguna altra raó diferent? Té prevista alguna actuació en la reorganització del personal de l'Ajuntament i els seus diferents departaments que permeta evitar la possible deslocalització de treballs i tasques que no farien sinó frenar més encara l'activitat municipal? Es podria avançar alguna cosa sobre aquest tema, encara que sigui de forma generalitzada? Vaja, quina responsabilitat que porta la deriva també personal. Pareix ser que en 8 mesos que estic així governant, personal s'ha anat a la deriva de capa caiguda. Es veu que és el Titanic. A mi no se me trasllada això. Es veu que vostè parla en altres persones i jo parlo en altres. Primer que tot, dir que la porta del meu despatx està oberta per a qualsevol persona que vulgui vindre. Així ho fan. Que està desorganitzat. Sí, però no ni d'ara, ni de 4, ni de 6, ni de 8 anys. Han vingut persones a dir-me que tenen problemes des de fa 14 i 15 anys. En 8 mesos, el que estem fent, i ja és molt, és manprendre la RPT, anem a veure si podem organitzar i canviar alguns aspectes que pensem que són idonis i reestructurar la plantilla, evidentment. També tenim i som conscients que hi ha moltíssim o gran percentatge de gent interina, però Toni Pérez, això no és una qüestió de 8 mesos. Ni de 4, ni de 6, ni de 8. Esta deriva que vostè diu, ja ves, de molts anys. I torna a reiterar, 14 anys en dient la setmana passada. Poca broma, poca broma. Per tant, aquí estic jo, la que no sap organitzar ni gestionar, per arromangar-me i fer el que haig de fer sempre també amb el major consens de personal. Per tant, intentaré també donar-li tota aquesta sèrie de preguntes i informació que ara mateix no dispose, però que vaig a per davant que la sensibilitat de moltes de la gent que treballa a l'Ajuntament no és la de que jo no estic apuntalant personal i que se'n va a la deriva com el malaurat Titanic. I torno a reiterar, això no és una qüestió de 8 mesos. Ja m'agradaria a mi que fos un problema de 8 mesos. Bueno, si no és de 8, és de 4 anys. La legislatura passada, el seu company Joan Carles portava personal, va estar damunt de la RPT, que veurem el dia que s'implanta. I a mi em fa gràcia perquè pareix que tot siga de fa 14 anys. O sigui, sempre lo de la Confederació és de fa 14 anys. Pareix ser que tots els problemes que té avui en dia aquest Ajuntament siguen ben coneguda com a herència recibida. Pues bueno, veurem si d'ací 10 anys el que estiga en la seva situació diu que la herència rebuda per vostè no és la correcta. Jo crec que al final l'excusar-nos sempre en el passat no ens fa progressar al futur. No, soc objectiva. Estic transmitint-te i perquè no vaig a dir ni noms ni cognoms, evidentment no anàvem a entrar en este joc, però en 8 mesos, amb el tema de la Covid, pràcticament que està paralitzat tot i així tot hem treballat i moltíssim i tota aquesta gent que està a la deriva i que jo no apunta a la personal, doncs hauré de recordar-li això i així li ho dia ahir amb la reunió que tenim setmanes de portaveus, que hem tingut un 100% de personal administratiu teletreballant encantadíssim de la vida i funcionant a l'Ajuntament. Este personal que tant està a la deriva i que se'n va de capa caiguda. Li torno a repetir, el temps ho dirà.
Però és que al final, l'únic que li he preguntat jo és si sap quanta gent s'ha jubilat els 8 mesos que vostè porta. Que jo sàpiga, 3. Podria dir així a grosso modo, sí. Bueno, pues jo l'únic que li dic és que aquestes 3 persones s'han jubilat mentre vostè està governant. Entonces, jo el que li tinc que reclamar, requerir que cobrisca aquestes places és a vostè, no al de fa 14 anys, que quan fa 14 anys aquestes persones es faltava 14 anys per jubilar-se. I es jubilaven altres, eh? Toni, una d'elles ja està en marxa, ja està la persona en marxa i l'altra comença el dilluns. No, és igual. La que ho ha vist. Les 3 places de les jubilacions estan ocupades a dia d'avui. El dilluns estaran les 3. I si vol, jo li dono tota la informació i si vol vostè vindre bé i... M'alegra sentir. Que tampoc no vos té que sentir tan mal les preguntes. És tan fàcil. Jo li pregunte per la gent que s'ha jubilat i per quina és la seva situació això, i el més fàcil és que vostè me digui, pues mira, n'hi ha entre que s'han jubilat, ja s'han cobrit, ens ha costat no sé quantos, ja està. Sí, però de vegades les expressions o paraules sobren, sobretot quan tenim certesa de que s'està treballant en això. Vostè a mi me pot dir, quan jo finalitze en la meva legislatura, que jo m'he anat a la deriva com el Titanic, però no quan porte 8 mesos, amb 3 mesos pràcticament paralitzats per una pandèmia sanitària. Entonces, què fem? El grup de l'oposició no fa falta que fem ninguna pregunta. Evidentment, però també s'ha de cuidar un poc les formes. Entenc que això ja és qüestió personal. Jo em penso que no ha faltat el respecte a ningú. No me l'has faltat. Però crec que aquestes preguntes tan rotundes i tan afirmatives haurien de fer-se quan jo ja porte 2, 3 anys o 3 anys i mig. I me poden dir, sí, vostè no ha fet res, vostè no ha apuntat la personal. Però crec que en 8 mesos... Però que això és una apreciació meua, Toni. No t'heu dit perquè no m'has faltat el respecte, evidentment. Parlem de formes, no de respecte. Bueno, i per tancar, la quarta pregunta, i veurem si les formes són millors, és relacionada al pressupost del 2020 o del 2019 prorrogat. A la comissió del mes de març se'ns va recriminar als grups de l'oposició que degut a que els nostres grups es van assentar del plenari de gener abans de que finalitzara, aleshores el regidor d'Hisenda no va poder donar compte o les explicacions pertinents del pressupost de 2020. En abril van eixir publicades diferents comunicats i alguna altra que nota de premsa, als mitjans de comunicació, i entre ells una titulada Compromís per Canals niega inestabilidad en el gobierno municipal y asegura que continúa elaborando el presupuesto. A més, es deia en la notícia, dins de la notícia, además, se continúa trabajando en todas las áreas habituales de las diferentes concejalías, entre estas, el trabajo de los presupuestos de 2020. Les diferents reunions que hem mantès durant aquest confinament dels portaveus hem sentit de tot, que sí que anem a tindre pressupost i que finalment no el tindríem. Volem donar-los l'oportunitat de donar explicacions sobre què ha passat amb el pressupost de 2020, més enllà de les donades a la ràdio municipal i a qui corresponga. Els recordem que els grups de l'oposició no hem rebut ni un sol esborrany del pressupost de 2020. Per altra banda, a la mateixa notícia es feia referència al relleu del càrrec de l'anterior regidor d'Hisenda y es deia que, segons Compromís, el hecho de no dictaminar un relevo es muy simple. Primero se comunica a la Junta Electoral, que dictaminará qué personas siguen la lista de Compromís per canals para poder hacer el relevo. Una vez digan cuál es la persona indicada, se le comunica. Pero con la declaración del estado de alarma todos los trámites están paralizados, por lo que no se ha hecho todavía efectivo este relevo. I únicament per curiositat, i espero no ofendre a ningú, ens agradaria conèixer si finalment, com han vist que no venia a aquest plenari, si finalment la renúncia del regidor és únicament de les seves delegacions o també renuncia a l'acte com a regidor. Pere, per al·lusions, vols dir? Vols parlar? Quan vulguis, Pere. Sobre el tema dels pressupostos, jo crec que davant de la pandèmia que va córrer el mes de març, ha sigut molt complicat decidir si havien de prorrogar el pressupost 2019, si era millor confeccionar, aprovar el de 2020. Aleshores, ha sigut una situació molt complicada i hem seguit sempre les indicacions que ens indicava
en aquest cas Vicente, l'interventor. Han sigut diverses reunions en les quals s'ha treballat en aquest aspecte. Que no tingueu encara l'esborrany, no el teniu, però el tindreu. Evidentment que tindreu l'esborrany, perquè encara no ha passat pel plenari. I pel que respecta al meu relleu, clar que no he dit el meu nom, sí, jo he renunciat a les meves delegacions i el meu relleu com a regidor es farà en el moment oportú, d'acord? I quan passe també per plenari la votació de la meva renúncia com a regidor, ja faré les explicacions que siguin adients, d'acord? Únicament això. Gràcies, Pere. Miquel Alventosa. Sí, bona nit a totes i tots, a tota la gent que està veient aquest plenari en directe. Com bé ha dit Toni, la nota de premsa va eixir en nom de Compromís i crec que com a portaveu cal que expresse també allò que crec i aquesta nota, òbviament, deia que s'estava treballant i és una cosa que és real. Tots els meus companys de l'equip de govern així ho podran dir. Estàvem treballant en uns pressupostos de 2020, però, òbviament, i com bé sabeu, no sé si han sigut 9 reunions les que hem mantingut cada setmana amb els portaveus de cada grup, tant amb Toni Urea com amb tu, Toni Pérez, estàvem comptant-vos i diguem-vos tot allò que anàvem fent i tot allò que anàvem treballant. Els pressupostos és una cosa que s'havia treballat des de 2020, no han estat atropellats per la Covid i, com bé ha dit Pere, seguint les recomanacions des del Departament d'Intervenció, se va decidir prorrogar els del DNU perquè era la manera més ràpida i més fàcil i més còmoda per a treballar en aquest aspecte. Pel que fa al relleu del company Pere, quan passa la renúncia, òbviament, i quan l'estat d'alarma ens ho permeta, serà efectiu, serà aquest relleu i continuarà funcionant tot amb normalitat i amb continuïtat. Gràcies. Perfecte. Toni Pérez, avant. Intentar justificar que no... Disculpeu, intentar justificar que no tinguem pressupostos o que una de les justificacions que es traguen a aquest plenari és que la situació que han tingut, que ha sigut una situació molt complexa i molt dura, però intentar justificar que no tinguem pressupostos quan els pressupostos no se preparen en març de 2020, ni en abril, ni en febrer, ni en gener. Aquests pressupostos s'ha començat a treballar en ells en setembre del 2019, en octubre, en novembre. Que jo és que no me crec que s'hagi fet res. Perquè si s'haurà fet alguna cosa, jo crec que en les comissions sempre ho han dit. Si no fa falta que ens passeu l'esborrany definitiu. Sols passeu-nos un esborrany diguem-nos, en què esteu treballant. És que aquest esborrany no l'han tingut, per almenys jo, no l'ha tingut en cap moment. Entonces, a mi me denota que algo ha passat en aquest pressupost que al final també se ve a justificar, no, és que el Departament d'Intervenció ens ha recomanat que prorroguem el 2019. Home, clar que vos ha recomanat. Si estem en maig i no s'ha aprovat el de 2020, si l'aprovem en maig, el publiquem, al·legacions, anem a setembre, si jo fora del Departament d'Intervenció, també us haurà recomanat que no es presentara el pressupost. Però, vamos, que s'estiga treballant del pressupost de 2020 en març, me pareix una falta de previsió total per part d'aquest equip de govern. Per concloure, perquè estem entrant en debats i pareix, no sé si és que jo en les reunions que vostès estan setmanals, jo no estic, però no sé, crec que vam explicar i ens ho van recomanar també intervenció, però nosaltres estem treballant i s'han fet moltíssimes reunions, però vaja,
es veu que no estic jo en la reunió de portaveus, no ho sé. En fi, anem a passar als pregs. És el torn del grup socialista. Davant, Toni. No, jo estava molt interessat en el debat, la veritat era prou interessant. No he volgut treure jo el tema abans del pressupost, però bueno, el meu prec va en positiu i vull, donat el que parlàvem abans, vull que s'entenga en positiu. Des del nostre grup, des de primera hora que va succeir no sols l'estat d'alarma, sinó la situació actual de pandèmia, ens hem posat a disposició de l'equip de govern, com pense que no podria ser d'altra forma. I ens hem posat a disposició del govern no sols formalment, no sols enviant un WhatsApp, sinó amb propostes clares i que algunes, i tinc que reconèixer, han sigut acceptades, avui hem portat alguna al plenari, però la principal no ha sigut, i és fer una taula d'unitat on tots estiguem presents. I aquesta taula d'unitat, lògicament, diferencia molt de les juntes de portaveus telemàtiques que hem fet. És una qüestió prou distinta. Les hem parlat allí i no vaig a reiterar-me així en el plenari. Nosaltres ens tornem a posar en aquest plenari a disposició de l'equip de govern, però, com sempre hem dit, la nostra predisposició per a treballar és sense demanar res a canvi, sense exigir res a canvi. Simplement pensem que és el que ara mateix toca fer. A sols demanem que se'ns faci partíceps, no se'ns informe després, sinó se'ns faci partíceps de l'acció de govern, perquè pense que la nostra experiència, no dels regidors, sinó de la del grup que representa, que ha governat molts anys aquest ajuntament, pot ser molt positiva. L'equip de govern es pot trobar a soles davant d'una situació com aquesta, però ens té i en positiu. També hi ha que dir que l'equip de govern n'hi ha moltes voltes que ens deixa al marge de les decisions, té tot el dret del món, però pense que és un error, una errada fonamental, i per això el nostre prec és en positiu, si l'alcaldessa el centra en vostè, lògicament com a representant de l'Ajuntament. No és moment de colors polítics, pense que en aquest plenari així ho hem demostrat. No és moment de la crítica fàcil a l'equip de govern, motius pense que ens sobren, però ara mateixa no és el moment. Pensem que ara és el moment de remar, de sumar i de juntar totes les forces i totes les voluntats possibles, perquè al final, així nosaltres, els 3 regidors del PSOE, no sols estem representant els votants socialistes, sinó representem a tots els veïns i veïnes de Canals, com la resta dels regidors que ara mateix estan presents. Quan tot això acabe, el parèntesi que la maleïda Covid ens ha posat, possiblement tornem a una normalitat i la normalitat permeta altres coses. Però des del nostre grup, el nostre prec és, per favor, agafa aquesta bona voluntat del nostre grup, agafa aquesta proposta de treball que hem demostrat no només en paraules, sinó en propostes per escrit, i em faci partícip, a canvi de res, de poder ajudar en la presa de decisió, si no del dia a dia, de no informar-nos, no d'enterar-nos per Facebook o en la Junta de Portaveus. No totes, alcaldessa, no totes. Alguna. Perquè podrem ajudar. I poso exemples. Podrem ajudar, per exemple, en el tema del mercat, que s'ha solucionat i tinc que agrair que hagi reconsiderat la situació dels comerciants i per al públic en general. I en altres matèries que per experiència, no d'aquest grup que no governa, però que sí el meu partit que governa tant a l'Estat central, la Diputació, la Generalitat i molts ajuntaments de la comarca, poden ajudar. Només volem això, ajudar. Gràcies, Toni Orea. Anem al torn de pregs del grup popular. Quan vulguis, Toni. El primer prec és relacionat amb encara que ha fet el meu company Toni Orea, ha fet referència a ell, al centre social d'Acord, i abans que res voldria agrair a Clara la resposta que ens va fer arribar per correu sobre la pregunta que li van fer al plenari de setembre relacionada a les obres d'este centre. No hem tingut oportunitat de reconèixer-li-ho abans, li ho agraïsc.
I tot i això és un prec i li preguem que intente agilitzar i prioritzar la contractació, adjudicació i escomesa d'aquestes obres que són molt prioritàries per a Pobla de Llenguadoc i que continuen a dia d'avui totalment parades. Moltes gràcies. Val, quan vulguis, Toni, l'últim prec. L'últim prec el fa Fran. Cuando quieras, Fran. Bien, el último prec va en relación al Camí de la Palmera. Bueno, estos días paseando por allí he podido ver paralizadas las obras que se empezaron a hacer con anterioridad al COVID-19 y bueno, creo que y considero que es normal que se hayan paralizado las obras con todo esto que ha estado pasando y tal, pero entiendo que es momento de retomarlas y el PREC va en este sentido, en que se retomen las obras y que, por favor, se acabe de ensanchar el camino para que, si puede ser en septiembre, cuando empiecen las clases, si Dios quiere, y empiezan las clases de manera presencial, que esté terminado y que la gente pueda circular por allí con seguridad. Simplemente eso, que se retomen las obras y que se intente ensanchar el camino a poder ser antes de que empiece el curso. Lo decimos con tiempo para que no podamos decir luego, no, nos lo habéis dicho con 15 días de antelación. Lo decimos con tiempo y, por favor, que lo tengáis en cuenta, que es mucha la gente que transita por allí y creemos que debe de estar para septiembre. Muchas gracias. Pues con este PREC ya damos por finalizado el pleno, el primer pleno telemático. Muchas gracias a todos y todas, también por la predisposición que habéis tenido. Y nada, pues buenas noches, gracias. Gracias a vosotros. Adiós.